Aquest dimecres, una unitat mòbil de l'ITB, l'Inspecció Tècnica de Vehicles, ha estat a l'escala per atendre les sol·licituds que s'havien generat des del municipi pel que fa a ciclomotors. Aproximadament cada 2 mesos, un equip de l'ITB vindrà a l'escala per passar la revisió d'aquests vehicles, que des de febrer d'aquest any han de complir obligatòriament aquest tràmit de seguretat i control. Segons els tècnics de l'empresa Repsa, la majoria de motos passen l'inspecció sense cap mena de problema. De les que no passen, el 80% dels defectes detectats fan referència a 3 aspectes. El principal és el mal estat del tub d'escapament. Al fer-se malbé les fibres interiors del tub, la moto fa molt més soroll de l'establert per la llei i no es passa la revisió. De la mateixa manera, amb el tub malmès, els gasos surten amb més facilitat i el vehicle corre molt més superant la velocitat permesa. La segona causa que obliga a tornar a passar la revisió forma part de la picaresca, i és que després de comprar la moto alguns propietaris opten per treure unes peces perquè la moto corri més, una acció il·legal. La tercera raó que tira enrere la revisió és la manca d'elements reflectants als laterals de la moto. En aquest cas el problema sol estar en la data de fabricació del vehicle, que segurament no portava els reflectants de fàbrica i no s'ha adaptat a la llei de 2008. Aquestes són les 3 principals raons per les que no es passa la revisió, però durant el quart d'hora que els tècnics revisen la moto es comprova també l'enfoc del focus davanter, els intermitents, el bon funcionament dels frens, la documentació del vehicle i d'altres aspectes que fan referència a la seguretat. En el cas de les revisions en unitats mòbils, en cas de no passar la revisió, es dona l'opció de tornar a portar el vehicle el dia de la següent revisió, al cap de 2 mesos. Això sí, amb un document on un taller mecànic certifiqui que s'han solventat les deficiències abans de 15 dies d'haver passat aquesta primera revisió. Si tot està bé, no s'ha de tornar a pagar. Al final es posa una enganxina de conformitat amb la data de la propera revisió, ara per ara, al cap de 2 anys.